Hey, què tal? Soc la Marina, de la música Menjar les Feres. Benvinguts a un nou reportatge. Avui aquí tindrem la gent d'Escenotècnic parlant d'escenaris i muntatge. I el nostre recomana demà d'en David Vilarrós, un escriptor des de Sabadell. Esperem que us agradi. Quins tipus d'estructures treballeu i són necessàries en l'escenari? Des de que les constructores o l'arquitectura deixa l'obra, o sigui, fa la caixa, fins que entren les tècnics a treballar-hi. No? Llavors hi ha tot un procés d'equipament on el que fem és doncs, instal·lar, dissenyar doncs, elements d'estructures escèniques, galeries, maquinària escènica, il·luminació, so, vídeo, i cortinatges i tot el que fa falta, diguéssim, per un teatre, no? Això és el que fem, principalment. Heu treballat a molts teatres i auditoris. Quin és el secret per tenir un bon so en una sala així? A veure, el secret és, en principi, és fer un bon anàlisi de la sala, saber, sobretot, l'acústica. És molt important tindre una bona acústica a la sala perquè després l'electroacústica doncs, funcioni. Llavors, a partir d'aquí és bueno, doncs fer les mesures necessàries a nivell acústic, fer l'acondicionament que calgui bueno, i deixar la sala doncs, que tingui una bona resposta per poder treballar. I a partir d'aquí, doncs, llavors, treballar amb tot el tema electroacústica. A dia d'avui n'hi ha infinitat de sistemes, però bueno, des de l'aire raids i tal, és tindre en compte que a qualsevol puesto del teatre, tant a platea com a qualsevol puesto d'un galliner, a palcos, on sigui, vull dir, el nivell de pressió, la resposta en freqüència, vull dir, el so ha de ser igual de bo a qualsevol puesto del teatre. Llavors és important fer un bon estudi perquè doncs, això sigui així. Això seria a nivell bàsic com hauria de ser un sistema electroacústic. També treballeu la il·luminació, un element molt important per fer espectacle. Quines són les claus per fer una bona il·luminació? Sempre que pensem en il·luminació, pensem en el foco, en la llum, en el feix de llum. Però el nostre paper no és ben bé aquest, sinó que ens ocupem del que ve una mica, el que no es veu de la il·luminació, a part del foco, que també l'instal·lem, però ens ocupem de fer infraestructures, tota la circuiteria, subquadres, tot el hardware, diguéssim, que fa falta per poder il·luminar bé. Aquesta tasca la fan molt millor els il·luminadors que venen després de nosaltres. Com feu tot el tema de l'assessorament per millorar el so, la il·luminació i a les entitats públiques o particulars? Des d'Escenotècnic treballem tant per entitats públiques com entitats privades. Actualment el que es fa és segons el que sigui, si és una obra nova o si és una reforma, tot depèn una mica. En el cas d'una reforma, doncs, l'important és veure què és el que estan fent actualment, com treballen, i llavors fer un estudi de com es pot millorar doncs, totes les prestacions d'aquest teatre. No? Veure doncs, a nivell d'il·luminació, doncs, és fer un estudi concret de cada un dels elements i veure on estan les mancances per poder fer les millores corresponents. En un teatre el que fem és que fem una sèrie de reunions amb les entitats i amb la gent que després ho farà servir. Això és molt important perquè ja comences des d'un inici sapiguent quin és l'objectiu final. No? Llavors, per nosaltres aquestes reunions són molt importants perquè el que fem és bueno, doncs intentar treure-hi tot el suc a la instal·lació en si. Vull dir, si, per posar un exemple, si en aquest poble concret doncs, el que hi ha és molta afició doncs, a la dansa, doncs es tracta de que l'equipament estigui molt enfocat en això i que estigui tot compensat per les diferents... Què volíeu afegir des de Escenotècnic que creieu que és important per un bon so, llum i l'espectacle pels músics que ho segueixen? Bueno, creiem que és important que assisteixin a aquest tipus d'empreses com la nostra, especialitzada, que només fem escenaris o teatres, a nivell d'instal·lació, que
que tingui lligams amb arquitectura, però també que estigui molt vinculada als tècnics i tècniques per poder tenir un espai que sigui, a l'ús, diguéssim, d'aquest espai sigui molt útil, molt funcional i que no doni problemes després quan s'hagi de fer servir realment com a espai escènic. I és molt important també que l'espai estigui equilibrat. És a dir, de vegades ens trobem que hi ha equipaments que estan... un equipament d'un nivell molt alt amb àudio, per exemple, i en canvi amb il·luminació doncs el nivell és baix, no? Llavors és important que els sistemes estiguin equilibrats, és a dir, que la infraestructura, que tot estigui en consonància. Vull dir, no té sentit tindre un equip amb un nivell 10 i una il·luminació amb un nivell 5 perquè després el resultat final no serà el correcte, no? I de vegades ens trobem amb aquestes coses. Hola, sóc en David Vilairós, un escriptor i dinamitzador lingüístic de Sabadell, i avui vull compartir amb vosaltres dos discos que per mi són molt importants. La veritat és que fer aquesta tria m'ha costat molt, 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 perquè de discos essencials per mi n'hi ha una pila. Però bé, he optat per triar-ne un en català i un altre en anglès. Començaré amb el disc en català, és l'Ici Canto Trist, de Lluís Llach. Evidentment, d'en Llach n'hauríem pogut triar moltíssims, però em quedo amb aquest, potser perquè hi ha un punt d'equilibri perfecte entre cançons més d'amor i d'altres molt reivindicatives. A més, comença a fer ja versions musicades de poemes de poetes com Joan Serrat Papaseit o Màrius Torres, i són absolutament imprescindibles. I destacaria sobretot una cançó, que és un cant a la vida, que és Que tinguem sort. I en anglès, i curiosament amb una portada relativament semblant, em quedo amb el Boss, em quedo amb Bruce Springsteen i un disc que du per nom The River. Per mi és forma part d'una trilogia, junt amb el Born to Run i el Darkness on the Edge of Town, que simbolitzen segurament el punt culminant de la seva carrera, tot i que continua sent un músic per mi que està a dalt de tot. I en aquest disc jo destacaria que hi ha una mica de tot. Hi ha una cara A o un primer disc molt mogut i un altre més tranquil, parla de tot, hi ha visions més optimistes, hi ha visions més pessimistes, aprofundeix molt en el caràcter dels personatges, cada cançó és pràcticament una història, i alhora és un disc també que té punts molt divertits, molt festius, que en directe són espectaculars. Així que em quedo també amb aquest àlbum seu. Esperem que us agradin les recomanacions que us he fet, i endavant, sempre escoltem música en català, en qualsevol llengua del món, però gaudim-la. Bé, si us ha agradat, ja sabeu que podeu deixar els vostres comentaris a la nostra pàgina de YouTube. I ens podeu seguir per Twitter, Facebook i Instagram. I tenim la nostra llista a la Spotify. Fins la propera. Adeu!